L'eina proa d'autodiagnosi en accessibilitat que l'Agència Catalana de Turisme posa al teu abast t'ajudarà a millorar l'accessibilitat del teu negoci, experiència o destinació turística. Només cal que t'adrecis a la pàgina web turismeperatothom.proa11y.com i et registris com a usuari. Mitjançant la xarxa de Turisme per a tothom, l'Agència Catalana de Turisme posa a disposició del sector, de manera totalment gratuïta, aquest recurs per conèixer el grau d'accessibilitat del teu espai i per obtenir suggeriments de millora. Clica sobre els meus espais i crea la fitxa de l'espai o espais que vulguis valorar. Ves a omplir formulari d'avaluació i respon al qüestionari. Amb les respostes registrades i de manera automàtica, podràs conèixer si el teu espai és accessible, utilitzable o no practicable per a usuaris amb discapacitat auditiva, amb discapacitat visual, amb mobilitat reduïda, amb cadira de rodes o amb discapacitat cognitiva. A més, podràs descarregar el teu informe i rebràs propostes per millorar l'accessibilitat. Aprofita aquesta eina i col·labora a fer de Catalunya una destinació accessible per a tothom. Catalunya.